M'agradaria conèixer també, perquè no conec els detalls, ho dic des de la desconeixença, no sé exactament a les escoles araneses quin és el repartiment, quina és la distribució lingüística. A l'escola l'aranès és llengua vehicular i d'aprenentatge. Els escolars, els alumnes de les escoles de l'Aran surten de l'ensenyament secundari amb 5 llengües. En aranès, en català, en castellà, amb llengua francesa i amb llengua anglesa. Els projectes lingüístics de cada escola reparteixen les hores de continguts i perquè fa referència a l'ensenyament de les pròpies llengües i després d'aquelles matèries que s'imparteixen en cadascuna d'aquestes. Per tant, a l'Aran no hi ha un problema lingüístic a l'escola. No hi és, i no volem que hi sigui. Ens ha costat molt, l'escola ha estat la garant de que la llengua sigui viva i en això el Consell hi seguirà treballant. El nostre problema és que els nens quan surten al pati juguen en castellà. Per tant, el repte està aquí. No hi ha un problema de desconeixement del castellà ni del català. Els resultats de les competències bàsiques així ho demostren. Per tant, el nostre repte és que aquest coneixement reglat, que gràcies a tota la llei i les normes que hi ha augmentat considerablement, perquè és llengua oficial, a l'hora de traslladar-se en l'ús social és inexistent.